La Fiscalia considera que els anomenats 9 de Lledoners, encausats arran dels actes de protesta que hi va haver l'1 de febrer del 2019 amb motiu del trasllat dels presos independentistes de Lledoners al Bages fins a Madrid, aquests volien atemptar contra la pau pública. Acusa a tots d'un delicte de desordre públic i a 3 d'ells, a més, estan investigats per delictes de lesions i atemptar contra els agents de l'autoritat. Demanen penes que oscil·len entre els 3 i els 7 anys de presó. El cas arribarà al jutjat de Manresa el 18 de febrer, quan els acusats estan citats per una vista de conformitat. Aquests, però, ja han avançat que no tenen intenció d'arribar a cap acord. Diuen que no acceptaran les rebaixes de presó a canvi de declarar-se culpables. Aquella mateixa jornada hi ha prevista una concentració de suport als acusats a les portes dels jutjats manresans. Els fets van tenir lloc la matinada de l'1 de febrer del 2019, jornada en la qual els líders independentistes havien de ser traslladats a la capital espanyola pel judici de l'1 d'octubre. Els fets van tenir lloc als accessos de la presó vegenca. Segons el Ministeri Fiscal, els acusats, conjuntament amb terceres persones no identificades, es van posar d'acord per atemptar contra la pau pública. Ho van fer col·locant cotxes i fent barricades amb cadenes, palets, bidons, objectes punxants i líquid inflamable amb l'objectiu d'impedir la circulació dels vehicles. En paral·lel, la Fiscalia també acusa 3 dels encausats de desobediència i lesions. Es van llançar damunt de 3 agents dels Mossos i els van donar puntades de peu, cops de puny i de genoll. Com a conseqüència, un va patir esquinços en 2 dits de la mà i a les cervicals, un altre un esquinç en un dit i a les cervicals, i el tercer una contusió als testicles i una erosió en un braç. Arran dels fets, la Fiscalia demana per aquests 3 acusats que haurien agredit els agents de la policia catalana 7 anys de presó. 3 d'ells corresponen als delictes de desordres públics, 2 pel atemptar als agents de l'autoritat i 2 per lesions. També una multa de 900 euros per un delicte de lesions lleus i una indemnització de 455 euros per a 2 agents i 245 pel tercer. Pels altres 6 acusats exigeixen 3 anys de presó per un delicte de desordre públic.